Soc Xavier Rius, ciutadà de Picanya, militant de la base política des que tenia 15 anys. Sindicalista, valencià, solidari, compromès i ecologista. Em devia presentar. Òbviament soc el candidat, com heu vist en alguns cartells, a l'alcaldia de Picanya en representació de la candidatura municipal Bloc Iniciativa Verds. I més important, cap visible del conjunt de persones que des de fa 4 anys han estat treballant discutint la problemàtica d'aquest poble des d'una vessant d'esquerres alternativa i ecologista. Avui em presento a vosaltres després de molts anys de treball de segona fila, amb la il·lusió del primer dia, és lògic, i l'experiència del treball que ja he referit. Permetiu-me que us parli uns moments com a candidat també a les Corts Valencianes. Vull demanar-vos compromís. Hem de trencar el silenci còmplice que fa que ens guanyen al carrer aquells que no creuen en el nostre poble, en la nostra cultura, en la solidaritat ni en la justícia social, que fan d'aquests valors un negoci. No us resigneu, per favor, indigneu-vos, digueu prou i guanyem el 22 de maig. I si no guanyem, vos puc ben assegurar que en Compromís no abandonarem la lluita que nos fa expert. I és el que ells volen, guanyar-nos per abandonament. Davant tot el que està passant, Mònica us parlarà, suposa, a continuació molt més que jo, avui més que mai és plenament actual un poema de Miquel Martí i Pol, el qual, des que el vaig escoltar quan era més jove, em va marcar. I des d'aleshores vos puc ben assegurar que no n'hi ha dia que no pense en ell. M'ha servit de guia, de declaració de principis, de compromís per al dia a dia. I us faig, no tot sencer, un trosset d'ell. Ara mateix jo enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven dramaturs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i de renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules amb molts miralls ni s'estrafen la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de disciplina i melanconia que es posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que es pertoca i un minúscul espai per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senta la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolte. I en acabat, que cadascú es vestisca com bonament li plaga i via fora. Que tot està per fer i tot és possible. No us resignem. Indigneu-vos i ajudeu-nos. Cal que reivindiquem la política per trencar desigualtats, que reivindiquem la política per trobar solucions als problemes de tots i, de ser possible, llevar d'enmig aquells que la volen per a convertir-nos en titelles i tindre'ns dòcils i resignats. Hem de demostrar que la fam de les butxaques és més poderosa que els diners. Hem de demostrar que la il·lusió i la convicció és més forta que tots els murs de censura, opacitat i corrupció. Tenim fam de recuperar el País Valencià, fam de dedicar els diners a coses útils i no només a megaprojectes temporals i classistes, megaprojectes que són andròmines per plenar l'egolatria d'uns pocs. Els programes són el nostre compromís. La mirada a la cara és el nostre compromís. Les mans netes és el nostre compromís. La ètica i la participació és el nostre compromís. D'altres, segur que quan diuen això, se'ls remou la consciència. Això sí, s'entenen. A nosaltres no. És cert que ells, amb els incompliments, les paraules boniques o les promeses irrealitzables de molts polítics d'altres formacions conegudes per tots vosaltres durant tant de temps, han sembrat desconfiances i ara estem arreplegant el fang d'aquelles pluges. I per això, avui us parle
amb el cor obert, amb les mans esteses, i us parle del que sentim, perquè ens conegueu mirant-nos a la cara, als ulls.